perquè dels inglesos no us en podeu enfiar. Són uns heretges, enemics de la Iglésia Catòlica i del nostre papa. Ja sé que molts de vosaltres esteu obligats a tenir-los dins ca vostra, obligats a oferir-los un puesto, a donar-los de menjar. Però heu d'anar alerta i vigilar que no vos arrosseguin a les seues costums, perquè el pecat és a prop. Al capítol anterior van conèixer Richard Kent, el governador anglès més famós de tots els temps. A ell li va tocar enfrontar-se a una població que es mostrava hostil i preocupada. Els britànics amplien el castell de Sant Felip fins a convertir-lo en la major fortalesa europea del moment. Obres militars a part, també ens mostren a fer boïnders i a obrir les portes amb pastells. La cara més amarga d'aquesta història és l'augment de la prostitució, provocat per la pobresa i l'elevada presència de soldats i gent de pas. Sir Richard Kent va prendre moltes mesures, algunes d'elles tan polèmiques com el canvi de capitalitat de Ciutadella a Mo. Què en pensen els menorquins d'aquestes idees? Jo crec que no tothom hi estava massa d'acord. Qui? Continuem el nostre viatge per la Menorca britànica. Esport de Mo. I aquí és on neix l'interès que tantes i tantes civilitzacions i cultures han tingut per Menorca. I ara anant cap a Sella del Rei. N'he sentit xerrar moltíssimes vegades, però mai no hi he posat un peu. A veure què hi trob, diuen que té un passat impressionant. Bé, doncs som a Sella del Rei, no? Som a Sella del Rei. I qualque nom més? Bueno, ha estat Illa de Conís en una època, però en el llenguatge popular a cada Illa del Rei, perquè aquí va desembarcar Alfons III. Però el que està clar és que aquí és un lloc on van construir un hospital, no? Està clar. Els inglesos troben que el port de Mo està en el centre del Mediterrani occidental, ells protegeixen comerç, necessiten un port d'invernada per no tornar a l'esquadra a Londres cada any, i troben que el port de Mo reuneix condicions. I l'almirall Jennings, que ja tenia experiència de malalts a Jamaica, tot d'una crea un hospital naval. Menorca encara no és inglesa del tot i ja construeix aquest hospital. Quin any és que comença la construcció? A 1611, però es va construir un poc antes. I la construcció de l'hospital es va fer en diferents fases o directament ja va... Té dues fases importants. El primer hospital és un hospital de 320 llits i s'amplia la segona dominació inglesa, ja en 1656, en aquest hospital actual de 1.200 llits. I que en aquella època era un hospital airetjat, solejat, amb calefacció. Vol dir que és un hospital modern. Escolta, i aquesta estructura quadrada amb aquests arcs? És molt clàssica de l'enginyeria inglesa. Nosaltres estan germanats en Greenwich, i el trobam sobretot a Chelsea, ben igual.
Lluís, i d'aquesta estructura interna, d'aquest pati que tenim aquí, què me destacaries? En aquella època, totes les medicines s'apoyaven plantes medicinals. És plantar dins el pati, bé d'estil com es té antes, plantes medicinals del segle XVIII. Una cosa, i el bon estat de conservació que ara anem guanyant, d'on surten? De 10 anys de feina i de moltes ajudes, i sobretot d'un equip de voluntariat que no té preu. Escolta, Lluís, i abans que mos deixis, me convides a veure l'interior, no? Sí, podem veure tot el que vulgueu. Gràcies. Per què fan un hospital a una illa al costat de Mo, una ciutat tan important? Per què no el fan directament a Mo? Segle XVIII, Mo no era Mo, era Esport de Mo. I tota la vida d'Esport de Mo era per la mà. Les esquadres, diu la història, que aquí podien invernar 3 esquadres ingleses cuyos almirantes se odiasen. Vull dir que no teníem ni per què veure per aquest esport. I tota la vida es feia per la mà. És lògic que haguessin fet un hospital naval, entra la lògica. Val, és ben lògic que sigui aquí una illa. Perquè me demanen, per què no fan fet a l'aeroport per evacuar malalts? No hi era l'aeroport encara. L'aeroport era la mà, era esport. I ara som a la farmàcia. Som a la farmàcia, aquí hem recuperat tots són restos de farmàcies de Menorca. Una cosa, els pots aquests d'aquí dalt deuen ser dels més antics que hi ha, no? Són originals. És que cada setmana, si m'ho demanes, jo cada setmana m'abaraten. Tenim donacions constantment. Donen o opositen, perquè no tenim obsessió, nosaltres volem seguir sent pobres, i no us obsessiona la propietat, us importa el depòsit, que la gent pugui ser testimoni del que tenim. I entre les coses més curioses que posam aquí dins són unes inyeccions de colesterol. En els anys 40 se fotia colesterol, el que ara perseguim com a malaltia, l'any 40 es veu que injectaven colesterol per reanimar la gent. Què és aquesta tos que senten? Escolta, Lluís, i aquí quin tipus de malalts hi havia? Jo sempre dic que això sempre ha estat un hospital més de malalts que de ferits. Tornat a dir, la proximitat d'Àfrica du a malalties, i després hi ha moltes malalties relacionades amb l'alimentació, amb el vi en mal estat, amb la pròpia vida dels mariners. Tant que si per tant de sigle, 1830, França cap a Alger, hi va haver damunt el Port de Mo 3.000 malalts. Aquí. Aquí. Perdó. Sorry, Ara provaré una màquina. Veuràs quina sorpresa s'endú en Lluís. My the lady Florindine, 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 my the lady Florindine, my the... Albert, Ai, perdona. Ja has comprovat el que és una cadira tranquil·litzant. Sí, no m'ha tranquil·litzat gaire. S'explica tota sola, però tens un orinal per si cal evacuar, dir que no tens problema. Això és una reproducció, l'han feta damunt els llibres que han trobat en Fols. Per nosaltres és important recuperar els sistemes que hi havia al segle XVIII per transportar ferits dins el barco, no és cap invent d'alta tecnologia, per poder reproduir i tenim els gravats, perquè per nosaltres és tan fundamental tots els materials que trobam originals com els materials que anem reproduint. Molt de material del segle XVIII no teniu, no? No, ni res, no. Sots la sala d'autòpsies. Original? És original. La van descobrir perquè tenia tot el sistema de duita d'aigües i de desaigües que el mantenim intacte. Lluís, me pots descriure els elements que tenim dins aquesta sala? Bé, van haver de refer les taules, perquè quan van trobar, jo dic, desaigües, la banyera per fer net el mort o el formol, però després van dur aquesta taula que ve del cementeri de Mercadal, autèntica, l'altra taula que ve del cementeri de Sant Lluís, i aquesta que ve d'un hospital militar de Burgos. Intentam que cada taula, cada resto que hi hagi dins, tingui la seva procedència, la seva vida. Nosaltres ho tenim aquí, la sala aquesta la tenim, és un poc, jo diria, l'essència de tot el que hi ha, de totes les sales. Anem de fora una estona que tant de sala d'autòpsies, no sé si... Jo sempre dic que fa olor, a més. M'estimés anant el tros de les plantes medicinals. És una sala, a més, que té cert sabor. I ara que m'han deixat tot sol, anaré a veure si trobo un voluntari. A veure si m'explica quina feina hi fa per aquí. Bé, al cap i a la fi són ells, no?, els que han recuperat aquest espai. Ei! Hola! Sou voluntaris? Sí, jo soc voluntari. I tots els que fan feina aquí també ho són?
Sí, la majoria. Bueno, hi ha els visitants, com saps, però la majoria són voluntaris. És una de les coses que fem aquí, els voluntaris. Vull dir que des de tasques de restauració fins a tasques de... Bueno, aquí hi ha gent que fa jardina. Tot el que són els diferents departaments, per exemple, la farmàcia, allò són voluntaris. El departament com es diu, de restauració, que nosaltres som... que és el meu, perdona, però ha restaurat tot tipus de coses, inimaginables. Una de les coses bones d'aquesta illa és que arriben quantitat de coses que la gent tiraria i nosaltres les restaurem aquí. I llavors, gràcies a això, tot el que puguis veure aquí a l'hospital, tot és donat. No hem comprat res. Tot és donat. I llavors aquesta capacitat de regenerar, de recuperar, de reciclar tot això és una de les coses que jo diria un criteri príncep d'aquest lloc. L'altre, evidentment, és que som gent que venim aquí a fer-ho d'una forma absolutament gratuïta. Per quin motiu ho fem? Perquè ens ho passem molt bé. És una feina diguéssim que ara ja fa 10 anys que feu aquesta feina, no? Bueno, això va començar l'any 2004. Són 10 anys, sí. 10 anys i cada diumenge veniu un parell d'hores al matí? Això és una cosa molt interessant. Com és només 2 hores, venim aquí a les 9 i a les 11 hem marxat. És dels llocs que m'ho passo més bé, aquí. Surts d'aquesta feina cada diumenge, tenia la sensació que si tots ens poséssim d'acord, les coses podríem arreglar. Podríem arreglar molt. Escolta, abans m'has dit que tu fas feina aquí en... Escolta, has vist quina hora és? Estem perdent d'allò, estem perdent la barca, no hauríem de marxar ja. Ja tornaré un altre diumenge. Home, fes el favor, us esperem, us esperem. Tornem a la nostra història i repassam que no es perdi ningú. Menorca, el 1713, passa a ser un territori de la Gran Bretanya. Tot el poder recau sota els representants de la corona a l'illa. El tinent governador de Menorca és Richard Kent, la màxima autoritat civil, militar i judicial de l'illa. Kent té la missió de garantir la sobirania britànica de l'illa i mantenir la pau, convertir el port en una base naval, augmentar les defenses de Menorca, alimentar la seva guarnició i aprovisionar les tropes britàniques que es refugien al port de Maó. Aquesta missió la complirà a la perfecció, però com a governador civil i polític de l'illa trobarà més problemes. Es trobarà una població hostil i frustrada, que havia rebut els anglesos amb els braços oberts per al suport a Carles d'Àustria, i veu com a la primera de canvi aquests s'alien amb els Borbons per quedar-se a l'illa. I també hi ha la religió. Pels catòlics, els britànics són uns heretges, mentre que els protestants menyspreen els catòlics. Unes relacions, idò, ben difícils. En Ken, aquest. Tots mos pensant que només va fer coses bones, però veig que va tenir prou topades, Vaig a veure què m'aconta Miquel Àngel. Perquè Kane, molt dins la línia, perquè Kane, ja dic, tampoc no era una excepció, no? Dins la línia del que és el despotisme il·lustrat, tendia a donar ordres de manera molt autoritària, que es havia de fer el que ell deia, perquè ell era el governador, però els altres havien de pagar les despeses, no es de pagava, no es de pagava. És allò de, vine, te convit i després has de pagar tu. Efectivament, per tant, clar, els menorquins no es degradava gens, no? I també tot això dua protestes, no? Jo no sé per què punyetes els menorquins durant tant de temps mos han pensat que Jan aquest havia fet tantes coses bones i no. Bueno, també hi ha que dir que, sobretot els seus darrers anys, a partir de 1727-28, fins a la seva mort, Kane arriba a connectar ja amb els menorquins, ja és de conèixer, ja sap com funciona, tota aquesta societat tan complexa com era la menorquina de l'època, i acaba havent-hi una bona entesa que jo crec que quan Kane mor, en realitat, el condol dels illencs és realment sincer. Com es pot suposar, mantenir una guarnició d'uns 3.000 soldats anglesos a l'illa és bastant costós. Les despeses van a càrrec de les universitats, els ajuntaments d'avui en dia, i dels propis menorquins, que han de mantenir els soldats a casa seva. D'una banda també arriba una partida dels pressupostos de la Cambra dels Comuns britànica. Anglaterra enviava 60.000 lliures anuals, i posem que Menorca en posava 30.000 més. Això, durant els 43 anys, suposa una despesa de 1,3 milions de lliures. I això quan és en doblers actuals? Idò, uns 206 milions d'euros. Les universitats es van arruïnar pràcticament. Però la història de la dominació britànica també té la part més dolça. Per exemple,
una fruita menorquina ben sucosa i que du nom anglès, rellam de la pruna de Naversó. Excuse me, sir. Ah, Joan. What have you got there? Sabeu què és? Idò és una fruita que va ben sorprendre els anglesos. La llegenda diu que un pagès li va mostrar a Richard Kent aquest tipus de pruna menorquina. I Kent va dir: Never saw prunes like this before, Joan. Nunca había visto prunas como esto, Joan. Muy bonitos. Així de Kent never saw, que en anglès vol dir mai n'he vist. Ens ha quedat aquesta paraula de never saw. And they're from here, Menorca. I never saw plums like this before. Thank you, Joan. This is a pleasure. Durant el segle XVIII, a Menorca floreixen els artesans i les manufactures. Es desenvolupa un incipient procés preindustrial al voltant del sector de la fusta, propiciat, lògicament, per la importància de la construcció naval al port de Maó. Els oficis de fuster i ebenista són els que conserven més paraules que venen de l'anglès. Guillem, què tenim aquí? Què seria això? Això aquí li dèiem un scrap. Scrapple, el coneixia jo. Això mateix. Vull dir que això és una eina que serveix per allisar. Aquesta paraula, justament, en anglès, scraper, ve a dir un rascador. Aquest és el que conec més, es torna escru. Exacte. Es torna escru no té perquè gaire l'empram. per estrenya. Molt bé. Per estrenya un escru. Això mateix. Que justament ve de la paraula anglesa screw, que seria espern, i es torna escru, que ve del català tornar i escru, que seria... Són dues moldures que serveixen per fer esmaiter. Maiter. I va ser una junta de dues moldures que ens fa aquest mateix... Aquest angle, no? Exacte. Que en anglès vindria de maita, que ve a ser això, aquest angle. I per què ho empren, això, exactament? Això per posar moldures, per exemple, que van damunt esmarc, per tapar la junta d'esmarc en les parets, i després també per... inclús es poden fer portes. Un pènel. Això és... A on t'ho posam? Això, sobretot, a les portes de carrer. Aquest pènel ve de l'anglès panel. Sí. I fes. Això és per agafar i fer els ànguls d'un rincó, sobretot que no estiguis gaire. Aquesta paraula, stand face, ve de stand face, de l'anglès stand face. Per acabar, veig aquí que tenim un èstic. Un èstic. I això per què ho utilitzaven? És una moldura que té una ranura a cada banda d'aquestes, com una moldureta, no?, que estan feient. I això s'emprava molt, sobretot per les finestres ingleses. Aquest èstic ve de la paraula anglesa stick, que ve de so, un pal. Un Guillermo, que ve a significar sobretot el bit. Un bit. Jo coneixia el bit. Però vull dir, bit no en tenim cap, per això t'he mostrat aquest, que això ve a ser el mateix, l'única cosa que varia és el tall. Aquest fa completament recte, i el bit el fa fent una mossa, una mossegada. Aquesta eina ve de bit, de l'anglès bit, que justament vol dir so, mossegada. Exacte. Una paraula que no és una eina, però que també ve de la fusteria i que jo trobo que molt de menorquins coneixen, que seria smogging. Sí. Què és smogging? Smogging és una llenya, sobretot, de qualitat. I aquest smogging, que en anglès seria mahogany, que seria el que coneixem com la caoba. Moltes gràcies, Guillem, per haver-nos convidat i haver-nos explicat un poquet més sobre aquestes eines. Miquel Àngel, jo sempre he sentit dir que van ser els anglesos que van traslladar la capital de Menorca de Ciutadella a Mo. I sempre he sentit dir que en els ciutadellencs això no els ha fet mai massa gràcia. Què hi ha davant tot això? Bueno, jo crec que no és exactament traslladar la capitalitat en sentit jurídic, sinó la capitalitat de fet. És a dir, el que hi ha és un trasllat de la seu de les institucions lligades en el càrrec del governador.
La mateixa residència del governador i els tribunals que depenen directament del governador, com són Reial Governació i Reial Patrimoni. Això tenia un sentit bastant clar. Kane, quan va prendre aquesta decisió, ja que tenim en compte que era sobretot un governador militar i té les seves responsabilitats de defensa, i on hi ha la base naval i on hi ha la guarnició és a Maó. Per tant, clar, ella a Ciutadella no hi tenia feines d'aquest tipus i s'hi havia de traslladar, sempre no li agradava gaire traslladar-se a Ciutadella perquè havia de presidir també el tribunal com a governador, però va ser quan va prendre la decisió de fer aquest trasllat. Però a veure, la Universitat General formalment continua estant a Ciutadella i algun tribunal, com a la Balia d'Esbala General, també continua estant a Ciutadella. Per tant, no és exacte que sigui un canvi de capitalitat. I a l'espai on se situa? Bé, la seu del govern es va situar el que se'n deia la Casa del Rei, que és aquí on ara hi ha el govern militar, que després va ser ampliat i reformat fins a arribar a aquest edifici actual. Mirau quin edifici. Aquí s'allotjava el governador de Menorca, que vivia a Ciutadella, quan anava a Maó. Quan el governador Kane trasllada la capital a Maó, s'instal·la de forma permanent, el reforma i amplia, i el converteix en seu del govern militar de Menorca. La petita plaça que organitza l'edifici conserva característiques de l'arquitectura original, com la porxada, els contraforts de l'antic alcàsser i una bellíssima galeria correguda al primer pis, que dona accés a totes les dependències. Des d'aquest emblemàtic edifici, Kane es va enfrontar a la Universitat General i a l'Església de Menorca. Perquè dels inglesos no us en podeu enfiar. Són uns heretges, enemics de la Iglésia Catòlica i del nostre papa. Ja sé que molts de vosaltres esteu obligats a tenir-los dins ca vostra, obligats a oferir-los un puesto, a donar-los de menjar. L'església menorquina serà un dels principals maldecaps del governador, que hem de recordar que era protestant, i havia lluitat precisament contra els catòlics. La separació entre les dues confessions religioses és abismal. Perquè el pecat és a prop. El Tractat d'Utrecht permet la religió catòlica a Menorca, però Kane pren mesures per controlar el poder del clergat. Confisca les rendes que s'envien al bisbe de Mallorca, prohibeix el dret d'asil a les esglésies, expulsa els clergues no menorquins, intenta controlar els predicadors que fan sermons subversius. També aboleix la Inquisició, que s'emprava més per qüestions polítiques que no de fe. Si vos comportau com a cristians, catòlics i apostòlics. I en el següent capítol veurem com els anglesos construeixen el Camí Reial, que estructura la xarxa viària actual de Menorca. Un camí ben considerat avui, però que els menorquins van criticar a l'època. 4 sous per venir aquí cada dia, I tu en cobres 0. Una coseta, però jo estic segur que més endavant les comunicacions entre els pobles seran... Aquest que és l'olor d'aquest que ve de vigilar nosaltres. També visitarem el Fort de Marlborough, una de les construccions més ben conservades en l'actualitat. I us explicarem com li creixen els problemes a Richard Kent. Golpe de tambor. Tengo 5.000 soldados británicos. Especialment els religiosos. I pels que no ho sapigueu, us explicarem l'origen del vermell anglès. El vermell dels temps dels Jans.